El pavelló Barris Nord de la capital del Segrià ha estat seu aquest cap de setmana del Campionat de Catalunya de Grups Show, amb les modalitats de cadets, petits i grans. Al llarg dels 2 dies s'han pogut veure 37 grups, dels que sortiran els representants de Catalunya al Campionat espanyol. Aquest Campionat de Catalunya que hem fet enguany a Lleida, el 5 i 6 de febrer, és el campionat de shows de tot Catalunya en què venen els campions de les diferents territorials. Ahir vam fer el campionat de cadets i de grups petits, o sigui, fins a 12 patinadors, i avui al matí hem fet el de grups grans a partir de 16 patinadors. El campionat ha tingut un gran nivell i serveix per la classificació del Campionat d'Espanya que se celebrarà a Pamplona a primers del mes de març. Group Show és una modalitat del patinatge artístic sobre rodes que es practica en grup i té com a caràcter definidor la seva vessant d'espectacle. La modalitat de Group Shows és la més atractiva avui en dia que es fa en patinatge artístic, que és la de ballar en grup, sense dificultat però molt vistosa i amb molta coreografia i molt vestuari molt ric. El que hem vist avui és els grups grans. Per poder participar ha de ser grups de 16 a 30 persones i han d'interpretar una música i a la persona que no sàpiga res de patinatge ha d'entendre en els seus moviments la idea que volen representar. I avui hem vist grans obres magistrals que de ben segur seran al pòdium d'Espanya, pòdium d'Europa i pòdium del Mundial, perquè Catalunya és la primera potència en grup de patinatge de shows. El campionat d'avui és classificatori per anar a Espanya i el grup grans classifica els primers 7 classificats per anar al campionat d'Espanya. Del campionat d'Espanya, els 3 primers van a Europa i els 2 primers d'Europa van al món. La puntuació d'aquesta modalitat del patinatge artístic engloba molts elements, subdividits en 2 parts, el contingut del programa i la presentació. El primer es tindria en compte l'originalitat, la dificultat tècnica, el ritme, la coreografia i l'ocupació de l'espai. I per una altra banda, a la presentació es tindrien en compte les idees, l'harmonia entre moviments i la música, l'adequació del vestuari amb la naturalesa del programa i, finalment, la impressió general en quant a la creativitat. A les competicions de show no es permet el patinatge individual o de parelles com a tal, ja que el patinatge és valorat com a conjunt. El Club Patinatge Artístic Olot, que al mes de novembre es va endur la medalla d'or al Mundial de Freiburg, Alemanya, i que ja s'havia endut al Mundial de Fresno el 2004, de Roma el 2005, Múrcia el 2006 i Austràlia el 2007, es va classificar en primera posició amb l'espectacle Pas obert, obriu el pas de l'aigua per deixar pas obert a la vida. Hem volgut buscar un element que és l'aigua, que pot representar aquí clarament la vida i que l'hem volgut canalitzar d'una manera que no fos com un riu, com un mar, una cosa típica on te veiessis clarament l'aigua, sinó un aspecte diferent, més fred, més com sense vida. En aquest cas hem buscat aquestes tuberies per on es canalitza l'aigua i encara que no la veus, que en el moment necessari apareix i que realment és aquest pas obert, una miqueta el tema de la vida, el tema que no hi posis unes barreres, que deixis aquest pas obert sempre perquè circuli la vida i perquè circuli l'aigua en aquest cas. En segona posició es va classificar el Club Patí Masnou amb Mou-me i Mira'm, mentre que en tercera posició va quedar el Reus Deportiu amb Clonació, buscant la dona perfecta. La propera cita del patinatge de grups de show serà els propers 12 i 13 de març a Pamplona, on es disputaran els Campionats d'Espanya.